Imatges com aquestes eren les que inspiraven artistes de renom com els escriptors Robert Graves, Camilo José Cela, Rubén Darío o el pintor Santiago Rusiñol, entre molt d'altres. Aquestes imatges corresponen al Terreno, un barri de Palma que després de la Guerra Civil va sofrir una ebullició cultural i artística que el va convertir en un barri de referència fins i tot a nivell internacional. De fet, l'equip de govern de José Ila va decidir aprofitar la gala dels Premis Ciutat de Palma per treure pit d'aquest barri que va ser històric durant els anys del boom turístic. Però, quina és l'actualitat del Terreno? Què queda avui d'aquella zona que inspirava i on hi vivien tants artistes? Lamentablement, la realitat és ben distinta. Males herbes, brutó, voreres aixecades, rajoles rompudes... Molt enfora queda l'imatge d'aquell Terreno net i d'aquell barri referent en tots els àmbits. De fet, els veïns de la zona critiquen aquesta deixadesa i la degradació que s'ofreix al barri, ja no només per part dels incívics que fan el que volen durant els vespres, sinó també des de les institucions que no han mogut ni un dit per recuperar aquells anys bons del Terreno. El Terreno està actualment fatal, fatal, sobretot el tema, per exemple, de perros que hacen la caca en les aceres i, aparte, que està muy, muy mal. Està muy envejecida i jo crec que hacen muy poco. Vivo aquí en este barrio 15 años. Y la verdad no veo mucho cambio desde el momento cuando he venido. Pienso que es una lástima, pero todo el mundo dice va a subir dentro de 10 años, pero estoy esperando porque ha pasado esos 10 años y todavía no ha subido mucho. Siempre decían que esto era un barrio de prestigio, no solo de Palma, prestigio de Europa o del mundo. Pero ahora como veo que está tan abandonado, no creo que van a conseguir tan rápido hacerlo. Lo fue hace muchos años, ahora es muy denigrado. En su día fue, pero ahora nada, lo han dejado demasiado. El señor alcalde lo que debía hacer a los trabajadores del ayuntamiento, por lo menos esto arreglarlo un poco. Tot i això, des de l'Ajuntament han reconegut que són conscients d'aquest problema i han assegurat que treballaran per millorar l'estat del barri. Aquest creixement de Palma, d'alguna manera, interrompent la possibilitat dels veïnats de no només arribar a la mà, sinó mantenir l'essència del barri, pues evidentment que ens preocupa, però és un fet històric de com ha crescut aquesta ciutat i com hi ha hagut un cert urbanisme, jo diria, de molta improvisació i de poca cura amb els veïnats i amb la protecció de barris com aquest. Per tant, hi ha un pla de barris en marxa que seguirem invertint en ell i hi ha unes quantitats pressupostàries importants per enguany. Paraules i més paraules. Veurem amb el temps si es compleixen o no. Però la realitat és que mentre que l'Ajuntament presumeix del Terreno, la seva imatge dista molt del que era i del que es desitja que sigui.